Som una empresa familiar que va néixer fa 25 anys a les Terres de l'Ebre amb l'objectiu de proporcionar un servei integral en instal·lacions per a empreses i particulars. Actualment som un equip de més de 90 persones que treballem per oferir solucions innovadores en instal·lacions, manteniment, automatització industrial, construcció, serralleria i estructures metàl·liques. Amb el temps hem aconseguit formar un equip especialitzat en els sectors industrial, agropecuari i sanitari. En el nostre dia a dia es respira un caràcter emprenedor i uns valors molt clars. Oferim feina de qualitat, igualtat, formació i, a més, col·laborem amb iniciatives solidàries. Destinem part del nostre pressupost a investigació i desenvolupament per seguir sempre evolucionant. Estudiem a fons les necessitats presents i futures dels nostres clients per estar sempre al seu costat, tant en evolució a llarg termini com en les exigències del dia a dia. Estem organitzats en 5 unitats de negoci independents en la seva pròpia estructura, que ens permeten oferir la integració de solucions innovadores i l'execució de projectes claus en mà de forma molt àgil. Aquest model de negoci ens facilita una gran capacitat d'adaptació, aprofitant les sinergies que es creen entre els 5 departaments que ofereixen serveis diferenciats i adaptats als projectes més exigents. Comptem amb un equip tècnic altament qualificat, format per enginyers i tècnics elèctrics, mecànics, informàtics, electrònics i arquitectes tècnics, tots treballant en equip perfectament coordinats. Also Casals som molt més que una empresa de serveis. Som un equip d'experts amb més de 25 anys d'experiència en instal·lacions, manteniment, automatització, indústria 4.0, construcció, serralleria i estructures metàl·liques. Estem especialitzats en les instal·lacions més complexes i exigents, des d'elèctriques i de fluids fins a calderes de vapor i equips a pressió, per així poder dur a terme qualsevol tipus de projecte que se'ns presente. A més, el nostre equip de manteniment és expert en la indústria en general i alimentària i en el sector sanitari i sociosanitari, amb una àmplia experiència, certificacions i titulacions. Per això garantim el millor servei i la màxima qualitat. Al nostre departament d'enginyeria d'automatització ens dediquem a la innovació i al disseny de petites millores mecàniques, elèctriques o de programació, així com al disseny i fabricació de maquinària i plantes de producció. Pel que fa a la construcció, a Also Casals estem especialitzats en projectes únics i de disseny per a particulars i empreses, així com en grans projectes i serveis per a la indústria i el sector sanitari. A més, som pioners a Catalunya en la descontaminació de materials amb amiant i l'assessorament per al correcte tractament d'aquests residus, garantint la màxima seguretat per als nostres clients i el seu entorn. I finalment, la nostra última incorporació, Ferros Coll de l'Alba, una empresa amb més de 40 anys d'experiència en la fabricació d'estructures metàl·liques i pionera en la serralleria a les Terres de l'Ebre, que ens permet oferir una àmplia gamma de serveis i amb la qual hem pogut combinar l'ofici d'artesà amb la innovació. A Also Casals treballem amb dedicació, professionalitat i compromís per satisfer les necessitats dels nostres clients i convertir-nos en el seu referent de confiança per aconseguir l'èxit en cada projecte.